Bon dia a tothom. Els mitjans, la primera cosa que vull fer és donar-vos les gràcies per ser avui aquí, perquè el paper dels mitjans en aquest moment que estem envoltats per tota una sèrie d'imprecisions, tòpics i manifestacions categòriques sense fonament que es fan córrer, és imprescindible l'actitud, ja dic, la participació dels mitjans, com s'està fent darrerament, en oferir a la societat una versió que sigui alternativa, ja dic, a la dominant, que està basada en tòpics i dades no reals moltes vegades. Per tant, l'agraïment, la primera cosa. La segona, dir-vos, bé, acompanyen aquesta taula la professora Vera Sacristán de la Universitat Politècnica de Catalunya i el senyor Joan Benach de la Universitat Pompeu Fabra, membres de l'Observatori del Sistema Universitari i coordinadora, professora Sacristán, del estudi que avui aquí es presenta. Hem convocat aquesta roda de premsa amb la Xupluc de la Universitat de Barcelona per presentar un informe sobre preus i taxes de matrícules a la Universitat Pública Catalana i fent la seva comparació amb la resta d'Espanya i altres països de referència. Això es fa perquè és un tema actual i que ens preocupa a la comunitat universitària, i la Universitat de Barcelona té l'honor, i des d'aquí agraeixo el fet que s'hagi convocat aquesta roda de premsa a la Universitat Mare del Sistema Universitari Català. I que a continuació passaré la paraula als autors de l'informe perquè presentin els seus resultats, que és el que realment és important avui, resultats i conclusions, i obrir el torn de preguntes, voldria contextualitzar breument el treball. En primer lloc, estem vivint una conjuntura de crisi que, a més de durar més del que s'ha vingut dient per diferents responsables, polítics i dels governs, està acumulant tota una sèrie de mesures urgents i d'ajustaments que tensionen les finances de les universitats, tensionen, afecten els drets laborals i, finalment, a l'estat del benestar. Les mesures que s'estan prenent, com a mínim en el que afecta l'ensenyament superior, es presenten per part de molts responsables, de governs, insisteixo, en base a dades que, com a mínim, són qüestionables. Per altres persones que s'atribueixen la representació, no sé qui li ha donat, de la societat civil, clarament es pot dir que les dades que es fan servir per parlar de la universitat són absolutament tòpics, per dir-ho de la forma més suau possible. L'informe elaborat sota la coordinació de la professora Vera Sacristán mostra un estudi descriptiu dels preus i taxes de matrícula universitària que estima el preu que paga l'estudiant per sobre del nivell que diu el Ministeri, però sobretot amb una dispersió que introdueix la problemàtica de l'efectivitat d'aplicar un nou model basat en unes variables que primer de tot s'ha d'establir com mesurar-les. Per tant, ja hi ha problemes tècnics en la seva aplicació. Universitats com la Universitat de Barcelona, i no és l'única ni molt menys, però que són intensives en recerca, podem tenir valors del que paga l'estudiant majors perquè la dedicació i obtenció de recursos per la recerca és superior a la mitjana respecte al percentatge pressupostari que pot suposar. Per la qual cosa, el percentatge de la part docent seria inferior al de la mitjana. I això introduiria una distorsió en qualsevol càlcul que es vulgui fer, simplificant,
i basat en una mitjana, com crec que és aquesta la intenció que finalment té el Ministeri. Cal poder tractar els temes universitaris, insisteixo, des dels valors que conformen l'educació superior i la universitat, que en última instància són valors científics i de rigor, com representa l'informe que es presentarà a continuació. Finalment, per concloure, demà hi ha una sessió extraordinària del Consell d'Universitats per tractar el Real Decret Llei 14-2012, on s'ha d'informar el canvi de model respecte al càlcul dels preus acadèmics, els preus de matrícula. Vostè ja saben que quan va estar va haver un consell d'universitats que finalment no va tenir lloc, perquè els rectors i rectores unànimament van decidir que no es podien presentar, senzillament perquè no estava contemplat aquest punt, tractar aquest punt en l'ordre del dia. Doncs bé, demà és el dia on es tractarà el Consell d'Universitats aquest tema i espero que es faci abastament. Un real decret llei que, com a mínim, el seu desenvolupament, donat que en el seu tràmit de convalidació en el partit de govern no ha volgut fer-ho, requereix d'un debat plural i que tingui en compte dades reals. Doncs bé, demà, en aquest Consell d'Universitats, qui us parla farà esment aquest informe que avui s'ha presentat. I farà esment, en base a aquest informe, podré argumentar que el que s'està plantejant no respon a un estudi ben fet, que és únicament respon a una urgència d'estalviar, de racionalitzar, però al final representarà més despesa pel país i més irracionalitat pel país, perquè no invertir en educació superior, desinvertir en educació superior i voler carregar tot l'increment d'ingressos que pugui haver en els estudiants és un dels errors més grans que pot fer un país. I amb això, insisteixo, gràcies per la presència i a tots per haver escollit aquesta universitat, aquesta sala Ramon y Cajal, per fer la presentació d'aquesta roda de premsa.